gramaticals. Amb l'Anna Moreno, que és la profe de català. Hem après moltes coses i no les oblidarem mai. I ara continuem amb les categories gramaticals. Les categories gramaticals. Amb el Pablo i el Jan començarem amb els determinants, el, els, la, les. Ara anem amb els noms. Una taula, una paraula, una taronja, tots aquests són noms. Proseguirem amb els pronoms. Em, ens, us, es. Tots aquests són pronoms febles. Ara toquen els adjectius. El meu amic és molt bonic. Bonic, adjectiu. Amable, adjectiu. Pelut, adjectiu. Tossut, adjectiu. Ara continuem amb les preposicions. Són molt divertides perquè estan a tota la meva vida. Som el Pablo i el Jan i aquí s'ha acabat el rap de català.